El Diveròmetre, l'enquesta que cada 2 anys realitza la Diputació de Barcelona per conèixer la valoració dels serveis que els municipis donen als seus ciutadans, detalla que els serveis de recollida de residus i de neteja de la ciutat són el segon i tercer servei més ben valorat pels igualadins i igualadines, només per sota de l'enllumenat públic. El període 21-22, pels ciutadans d'Igualada, el tercer problema era la recollida d'escombraries i la neteja viària, i enguany aquest període 23-24 ha passat al 7è lloc. Per tant, contents de que això sigui així, de que el servei vagi millorant, però no ens quedem aquí ni ens volem quedar aquí. Malgrat aquestes bones dades, des de l'Ajuntament es segueix treballant per millorar el servei i també les dades de recollida selectiva a la ciutat. En aquesta línia, aquest dimecres, el regidor ha presentat els resultats de la campanya de conscienciació i sensibilització que aquestes setmanes han dut a terme les agents cíviques en diferents barris de la ciutat. Aquestes dues últimes setmanes hem estat a 4 barris de la ciutat, al barri Sant Cris, Montserrat, Les Flors i el Centre, amb les agents cíviques per fer accions a peu de carrer, a peu de contenedor. Les accions que han fet és informar, evidentment, sobre el servei de recollida de voluminosos. Sabem que en la ciutat, en els contenedors, la gent hi porta els voluminosos i el que fem és informar que aquests voluminosos tenim un servei de recollida a la deixalleria que, si truquem, ens el venen a buscar a casa en un horari concret. Aquests dies també hem incidit en 60, en 16 casos d'incivismes detectats. Per tant, hem estat a sobre de les persones que no ho feien bé i que els hem ajudat a que ho fessin millor. Des de l'Ajuntament d'Igualada es fomenten i promouen campanyes de conscienciació, sensibilització i formació sobre el reciclatge i també per fer una bona separació dels residus per tal que la recollida selectiva sigui millor i d'una major eficiència.